Bé, si voleu comencem. No, res, donar-vos la benvinguda a totes i a tots. Ja no fa falta que vos conte massa, molts de vosaltres ja heu estat en les altres sessions, però si voleu fem un xicot de repàs, si hi ha alguna gent que no ha pogut estar. El primer dia van tindre amb vosaltres Fernando Zembranos, que ens va donar una molt valuosa informació de què ens està passant en aquesta crisi, en aquesta confusió en la que vivim. Una informació valuosa per a intentar identificar la problemàtica i a partir d'ahí intentar buscar solucions. A la segona sessió van tindre que improvisar un poquet, com sabeu, van tindre problemes les persones que tenien que vindre. De fet, avui ens alegrem molt que estiga Susana per així amb vosaltres, que no va poder estar l'altre dia, així davant. És un orgull que estigues avui compartint el lloc. I bé, va ser un poc improvisat, però la veritat és que van estar molt contents de que entre tots sorgiren molts temes, hi haguera moltes aportacions, molta frescura i que poguérem parlar durant més de 2 hores sobre temes que normalment no es poden parlar per allí. I damunt en sentit positiu, que encara li dona més valor al tema. Bé, avui com a última sessió del que teníem programat una taula redona per a parlar ja un poc de solucions més locals, de gent que està treballant en una altra dinàmica i que creiem que va en el camí de coses que es poden emular i que poden servir d'exemple o no, o com a mínim de reflexió per a aquests xicotets canvis que creiem que van a millorar-nos a tots la vida. Bé, simplement passe a presentar-vos als convidats. En primer lloc, donar-vos l'agraïment per la seva col·laboració desinteressada en aquesta organització i tinc el gust de presentar-vos en primer lloc a Josep Vicent Mascarell, molts de vosaltres ja el conegueu. Ell, entre moltes coses, està treballant de professor en un màster de turisme de la Universitat de València i de la Politècnica i, a més, també s'encarrega de la part de responsabilitat social corporativa de l'empresa Baleària, intentant lligar el món de l'empresa amb la realitat en la que treballa. Ell farà un poc de moderador de la taula, juntant als altres companys que tenim també. Tenim a Lluís Blasco, ell treballa en la Vall Bio, empresa agrícola de Carrícola, poble este del que van estar parlant ja la setmana passada i que avui tenint-la així aprofitarem que ens doni un poquet més d'informació de primera mà. Tenim també Àngel Fornés, així al meu costat. Ell és la gerent d'Aestas, empresa dedicada als serveis turístics. I al seu costat també tenim a Santiago Signes. Ell és botiguer, té una tenda gata al celler de la Marina que també segurament tots vosaltres coneixereu. Bé, jo ja dono la paraula a ells i a tots vosaltres després, que espero que s'obri el debat també. Bona nit. Jo faré una reflexió xicoteta i encamant donaré peu a que parli i després donaré la paraula a qui vinc a parlar. Aquestes jornades parlen de lo global i lo local. Els que heu assistit abans, com ha dit Andreu, es plantejava una manera de reflexió sobre que lo local, els problemes són globals i les solucions són locals. Jo vull manifestar que jo no estic d'acord en això, en absolut. Jo crec que és un error conceptual i a més una trampa que ens impedeix justament solucionar aquests problemes. Els problemes globals només tenen solucions globals i els problemes locals tenen solucions locals. I el canvi climàtic no és una solució local, ni ho serà mai, i tirant residus així i allà no anem a solucionar el canvi climàtic. I això és un error que ens clava, conceptual, i que impedeix que nosaltres puguem desenvolupar o desenvolupar el que hauríem fer per poder millorar a nivell local. Com es pot comprovar avui en dia,
La crisi que hi ha només té solució global, no la tindrà mai local, ni siquiera, ni tan sols a nivell d'estat nacional, no la té, ni la tindrà. I el que hauríem fet plantejar-nos és començar a repensar per què ens hem clavat en aquest dilema, perquè això al cap és un mite que explica un cert comportament i que ens porta a parlar o a fer les coses d'una manera o una altra. Jo no vaig a dir res més, però això és la meva opinió, i a més, endavant si veurem i el per què. N'hi ha 3 exemples aquí de què s'ha de fer a nivell local, que no té res que veure en absolut què és allò que s'ha de fer a nivell global. Per a que ens entenem un poquet en el tema del turisme, que és el que s'havia quedat abans, perquè estem en un lloc on té una influència turística gran i tal, nosaltres hem de pensar que la humanitat evoluciona com les seves. No tenim més que pensar que nosaltres venim de l'agricultura. L'agricultura cap amunt va creant capes, com les seves. Doncs nosaltres tenim una capa que és local i una capa que és global que està per damunt. Però l'origen de la capa de dalt, que és la global, el fenomen de dalt, sempre l'origen està en el local. Tot allò que es troba per dalt, en aquesta capa virtual, aquest pas de la casa, diríem, al cel, que sempre hi ha hagut aquesta relació, aquest pas sempre és l'origen del que passa dalt està baix. Llavors em puc explicar curtet per no fer-ho molt llarg. El món, des que Colom va anar a Amèrica, nosaltres no hem fet més que preparar-nos per a ser turistes. El futur de la humanitat és el turisme. I tots els que estem aquí som turistes en un moment o altre. Però no tots els països del món, ni totes les regions del món són turistes. El turisme és una cosa que naix en 1492, quan Colom és de Palos i descobreix Amèrica. I comença la globalitat terrestre. Una globalitat terrestre que ara du a una globalitat cognitiva, una globalitat d'internet. Nosaltres passem del carrer a l'IP que tenim en internet. La diferència que hi ha entre la Terra, que és el local, i el cel, que és el global, la diferència és la diferència que hi ha entre el punt i la ratlla. El global és el punt, és on la distància produeix la dignitat, on tot és exactament igual, on parlant dos llenguatges, dues coses en anglès, tindrent un passaport i una targeta de crèdit, tu pots viatjar per tot el món, on totes les coses són més o menys iguals, on no hi ha diversitat, on tot és paregut, on tu puges a un hotel del lloc que vulguis del món, marques el 96 i tens la recepció. Això és el global, que és l'unifat. La diferència està en el local, però l'origen de lo global sempre és el local. Els turistes són com som. Quan pugem, imagineu-vos, és una capa que puges unes escales, puges dalt, i hi ha unes autopistes virtuals que van per tot el món. I els turistes circulem per aquestes autopistes virtuals. I parem, tenim uns paralls, igual que en les autopistes. I en aquests paralls es venen uns productes, que és arròs autèntic de Pere, paella autèntica de no sé on, no sé quantos tal. Tot això es ven dalt perquè es produeix baix. I és una imatge de dalt el que es produeix baix. El que tenim que fer és que els turistes paren en aquestes autopistes, en aquests paralls d'autopistes i compren els nostres productes. Això és el que hem de fer. I per a poder fer això hem de defendre el local. Per a poder vendre el global hem de defendre el local, perquè ells només compraran aquelles coses que siguin distintes. Aquest és el camí que hi ha que fer. Quina diferència hi ha entre un punt i una ratlla? Kandinsky dia que una ratlla era un punt que havia eixit a passejar. Això també és mentida. Una ratlla no és un punt que ha eixit a passejar. Una ratlla és una ratlla i un punt és un punt. El local és una cosa que té extensió, que necessita que ens toquem. Aquesta reunió de CIR fa àmbit local, fa localitat, fa poble, fa comunitat. Tocar-se, si penseu només en una cosa. Nosaltres, en aquesta discussió, en aquesta metàfora que tenim de que lo global i lo local i tal, i que al final tot tendeix a lo global, nosaltres hem caigut en una espècie d'hipostesia, que és una pèrdua de sentits. Ni tocar-se, ni el gust, ni el sabor, ni la vista, ni res de tot això és igual. I sense tot això, sense aquests sentits, no hi ha poble, no hi ha res. Sense aquest amor a la terra, sense aquest contacte amb la terra, en tocar, en veure-nos, en besar-nos, tot això, sense tot això no n'hi ha poble. I sense tot això no n'hi ha autenticitat, no n'hi ha paella que vendre, ni paella que pujar a aquesta estació que el turista comprarà. Quina és la funció de lo local? La funció de lo local és fer ratlla, fer extensió, és tocar-nos, és conèixer-nos, és expandir-nos, és recuperar-nos. Jo estava parlant ara fa un moment, fa poc vaig anar amb la meva família al Perigord de vacacions i estàvem passejant, és una zona turística perquè té el de l'Escó i tot això.
En un poble turístic, molt més turístic que pugui ser este, molt més, poden haver un bar o dos bars i 14 tendes, 14 botigues, com la d'este senyor. 14 botigues. I en aquestes botigues es ven el vi del Perigord, el foie del Perigord, l'oli del Perigord, els anous del Perigord. I en els bars, que n'hi ha pocs, el ven a Sant Miguel, que venim nosaltres. Nosaltres en un poble com aquest tenim 14 bars i una tenda. I aquests 14 bars venen Heineken, Sant Miguel, Mau, no sé què, que tot es compra fora. Quan tu deixes d'aquest poble en el Perigord a passejar, tu veus els camps treballats, veus els bancals grandíssims, ple d'ametllers, d'anouers, les oques eixes passejant, les granges, tot el paisatge és bonic, tot està treballat, perquè aquestes tendes venen el que en aquests camps es produeixen. I jo, que sóc el turista universal, que vaig per l'autopista, passe a comprar allò que hem fet allí. Aquesta diferència entre una cosa i l'altra, entre el local i el global, entendre perfectament que el local és recuperar allò que és nostre, els nostres paisatges. Això, que ens farà rics, perquè això és el que posarem en la tenda on els turistes quan passen per tant compraran. Però no hi ha tenda dalt, si baix no hi ha res. A Mallorca es va fer una assemblea per part dels llauraors en el Gaire, els llauraors del Pla de Mallorca, i li demanaven als hotelers, que són un instrument bàsic per a que hi hagi turisme, l'hoteler s'ha de quedar a dormir, li demanaven que en cada habitació posaran una bolseta en 3 o 4 o 5 ametlles, perquè d'aquesta manera, que no li afectava una habitació de 100 euros, una bolseta d'ametlles no li afectava. Però si això ho feien, si ho hagueren fet, les ametlles que ells ara estaven venent-les a 3 o 4 o 5 euros, passaven a vendre ja sota 18 o 20 euros. I això permetria que aquests bancals d'ametlers estarien florits i que aquests paisatges foren preciosos. I aquests turistes que venien a quedar-se a les habitacions estaven satisfets. Els hotelers no ho van voler. No ho van fer. Com tampoc ho van fer quan la denominació d'origen de la Sobrassà va demanar que els ports mallorquins s'alimentaren el menjar dels llauraors de Mallorca. Tampoc ho van voler. I això és el que empobreix el no entendre perfectament que nosaltres hem de fer diversitat en el local per arribar a lo comú, que és lo global. Que nosaltres necessitem, per a sobreviure, ser diversos, recuperar el paisatge, conèixer-nos, expandir-nos, per a poder posar aquests productes, la imatge d'aquest producte, que no el producte. No s'oblideu mai que la paella valenciana la fa ma mare, o ta mare, o sa mare, que el restaurant el que fa és allò que diuen que és una paella valenciana. No és igual, perquè són dos mons diferents. No és solucions globals, i torno a dir, no són les solucions globals a nivell local, no es pot fer això. A nivell local tenim un repte molt gran, que és recuperar la quotidianitat, recuperar el contacte, el tocar-nos, el parlar-nos, el reconèixer els paisatges, el posar nom a les coses. Això és el que ens fa diversos i això és el que ens fa rics. L'exemple d'avui, d'aquests 3 exemples, van en la mateixa línia. Són solucions locals a problemes locals, a aquest camí que hi ha que fer en el local. Ja acabat, ja servir només perquè volia jo que entenguérem. És una cosa que es dona molt i es parla molt, ara quan estem veient per la tele quin és l'esforç que tenim que fer, que ens han d'apretar, ens han de deixar apretar i que i aquell. Mai podrem guanyar el partit, mai, a un problema global a nivell local, però no tenim res que veure una cosa altra. És equivocat totalment el diagnòstic. Si vols, Lluís, tu comences a contar l'experiència de cada són 3 coses diferents, agrícola, un comerç i una explotació i una manera de fer turisme aprofitant els recursos que són locals. Bona vesprà, em nom Lluís del Lluís. Estic, diguem, ara en aquest moment soc llaurador i estic d'alguna manera portant el que és la gestió o la gerència d'una empresa que és la Vallvino i estic situats a Carrícola. Carrícola, com us vam contar la setmana passada, som un poble molt menut, estem a la Vall d'Albaida, en aquest moment som 94 habitants. I nosaltres vam tindre ja fa pràcticament 20 anys el problema que ja ens donava, que era que la gent, potser més jove, es donava en compte que el poble, al cap de 50 anys o abans, anava a quedar abandonat, perquè la gent més jove se n'anava fora, que els bancals no donaven per a viure, i llavors la gent acabava anant-se a treballar a les fàbriques, que anaven a altres pobles. No tenim polígon industrial, és a dir, el mig en el que viu el poble bàsicament és agrícola,
Y entonces, fa 20 anys darrere ja, diguem que a nivell local ja teníem la inquietud de dir què passa, no? És a dir, no resignàvem d'alguna manera a veure un previndre a nivell municipal de que les coses s'acabaven al nostre poble. I entonces va començar a plantejar-se ja una sèrie de coses, dir, alguna cosa tenim que fer per a que això no passi. En els anys 80 vam començar a fer agricultura ecològica i diguem que allò va remoure un poc el tema de l'agricultura i el tema de la visió que tenien, començant per la gent més major, als més joves, de que hi ha una possibilitat, una opció de seguir treballant la terra, però d'una manera diferent, que per a la zona nostra no era tan diferent, ja que en aquell entonces teníem un hort de taronger que eren 200 fanecaes i al voltant no n'hi havia un taronger, perquè la vall del Baida sols ha pegat a la falda del Benicadell, és més càlida i més avall, al centre de la vall, és prou més gelat, hi ha diferències de temperatura importants, doncs ningú s'atrevia a plantar un taronger al centre de la vall perquè els gelava tots els anys. Això d'alguna manera ens va fer que, aprofitant aquesta diferència que existia entonces, van començar a produir taronges. Bàsicament, en aquell entonces i avui encara, el 90% de la producció que nosaltres fem va per exportació, perquè tant en aquells anys com ara ja no tant, però en aquells anys el fer d'agricultura ecològica i vendre a nivell nacional o a nivell local o a nivell comarcal pràcticament era impensable. Entonces les quantitats que fem ja entonces ja estaven pensades per a vendre en exportació. La tendència, diguem, van començar en tarongers, ha anat ampliant-se a fruiters, després a hortícoles. Entonces, diguem que durant aquesta evolució de tots aquests anys, el que sí que han fet és que hem anat adaptant-se un poc a les necessitats del mercat en el qual treballàvem. I aquest mercat ha anat marcant-nos, diguem, unes pautes de dades, de producte, i el que han fet ha sigut anar adaptant-nos a tota aquesta demanda. Això ha fet que, d'alguna manera, avui per avui, el poble de Carrícola, que, com us dic, és un poble molt menut, siga a lo millor en alguna època, avui ja no tant, però en alguna època era més conegut en una ciutat del centre o nord d'Europa que a lo millor en el poble del costat, a nivell de producció ecològica, bàsicament perquè la producció s'anava fora, entonces la gent no ens coneixia en aquest aspecte. Des d'entonces per aquí, a banda de l'evolució que s'ha tingut a nivell agrícola, també és cert que a nivell municipal ha hagut molta implicació en quin tipus de gestió teníem que fer a nivell municipal per a que el nostre poble fos atractiu. Fos atractiu tant per a rebre visitants, que d'alguna manera al final sempre ens repercutien econòmicament d'alguna manera, i també per a donar a conèixer el tipus de producció i el que fem al poble. Això és una tasca potser de molts anys, però és cert que ara en el pas del temps estàs veient els resultats. I ara, per exemple, estem veient que famílies que fa 10 anys potser era impensable, de gent jove, estan venint-se'n a viure al poble, el mig de vida que poden trobar en el poble, avui per avui, al final naix de les mateixes inquietuds de la gent que ve i apoyar-les a nivell municipal, perquè al final el que fem a nivell de gestió simplement és, baix el paraules de les idees que nosaltres tenim de creixement de poble, totes les idees que ens vinguen i que entren dins d'aquesta línia que volem seguir, al final són benvingudes. Per tant, el que fem és acollir aquestes idees i intentar, des de la gestió municipal, potenciar-les o ajudar a que això es realitzi. El tema que comentava ell abans, que moltes voltes és el tema de, com sempre, el paisatge, que tots sabem que està quedant molt degradat, cada cop hi ha més camps abandonats, hi ha més zones degradades, que tot això és una cosa que empobreix el lloc on estem. Perquè si tu vas a un lloc i veus que tot està per treballar, d'alguna manera queda una imatge com pobra d'allò, no dius, pobra d'esta gent que viu així, que al final, si no es moren de fam, faltarà poc. El que hem aconseguit és que tota aquesta visió a poc vagi canviant. I al final fer el poble, per mig de la gestió, fer-lo atractiu. Per tant, ara, les famílies que han vingut noves, estem començant a fer un mercat municipal, que fem els diumenges de matí, en el qual
el producte ecològic que fem el posem allà a la venda. S'han fet diferents actuacions a nivell municipal, com des del punt d'artístiques, intentar recuperar zones que estan totalment abandonades i coses que per a nosaltres potser no tenen major importància, però per exemple quan ve gent de fora li dona valor i tu dones compte de dir, doncs és de veres, és dir, tenim alguna cosa que mereix la pena recuperar i mantindre. Com pugui ser el tema de... Tenim una zona que ho han titulat els camins de l'Àvia, al final simplement és les sèquies i basses de rec que en tots els pobles hi ha. Són d'època islàmica, però tot això ha quedat abandonat i el que hem intentat ha sigut recuperar tot això simplement per a poder-ho mostrar. És a dir, per a donar importància a algo que avui tots donem per fet, que obrim l'aixeta i tenim àvia, però que les coses no són tan fàcils. És a dir, la tasca que feien abans per a poder aprofitar qualsevol jaciment d'àvia, per a poder regar la seva horteta, diguem que estem enfocant la idea del poble com a que intentar recuperar tot allò que al final ha fet que el poble existira en el seu moment. I per tant són els valors que d'alguna manera intentem inculcar. Tot això diguem que més o menys està funcionant. És a dir, al final no hem fet altra cosa només que fer una visió de poble atractiva perquè qualsevol persona que vinga tant del poble del costat com l'altra punta del món que vegi aquest diferencial que simplement ha sigut intentar recuperar aquestes coses que en tots o en la majoria de pobles tenim. Després a nivell de la cooperativa o a nivell de la manera de funcionar, a nivell agrícola, com vos deia, som 5 socis els que estem treballant en la cooperativa i treballem amb aquests 5 socis i a més llauradors del poble que treballen en companyia nostra. Com vos deia, bàsicament treballem per l'exportació, cobrim huecos de mercat a nivell europeu, sobretot treballem hortícoles en hivern, en temporada d'hivern. I el que fem a nivell de gestió en quant a lo que és la producció agrícola, diguem que és el que avui per avui li dona vida a nivell agrícola al poble, perquè cada volta més n'hi ha més producció, n'hi ha més volums de producció i la competència cada volta és més dura, però és cert que seguim pensant que si hi ha una eixida o algun tipus de... per a remunerar o que tingui alguna remuneració important de cara a la feina agrícola és a nivell de producció ecològica. No té massa sentit seguir fent agricultura convencional que al final estem carregant-se la pròpia terra. Al final estem donant-se compte que gran part dels problemes que hi ha avui per contaminació d'àuies, per contaminació d'aires, per excessos de plagues que no hi ha manera de controlar-les, al final és trencar l'ecosistema i provoca totes aquestes coses. Entonces el que intentem és recuperar tot això. Després també a nivell municipal, per el tema de les terres abandonades, hem creat d'alguna manera com si fos una espècie de banc de terres en el qual aquelles persones que són majors i no tenen mitjans per a treballar les seues terres i no els agrada les abandonades, ells han posat en disposició totes aquestes terres per a qualsevol persona que pugui vindre i treballar-les. Llavors fem un intercanvi en el qual al final la gestió municipal el que fa és intentar arribar a un acord entre la persona que vol arrendar i la persona que té les terres abandonades. Normalment això està funcionant molt bé, és a dir, al final estan posant-se i regenerant-se moltes terres que estan abandonades i és una manera també de posar en valor al final el que envolta el propi poble. I no sé, un poquet això és la idea en la que treballem i després totes les inquietuds que tinguem podem anar comentant-les. Per lligar un poquet hi ha una diferència entre viure i existir. Està parlant molt de que al final tu has de viure en el local, i en el local es viu, i en el global s'existeix. Existir ve d'existere, que vol dir estar fora de si, estar fora. Estar existere, estar fora. El que hi ha que recuperar és viure allà on estàs.
conviure amb els altres. Això és el que hi ha que recuperar. Tot l'esforç que estan fent és recuperar allò que els seus avantpassats havien fet, el rei, l'àvia, etc., perquè vivien allí. Durant molts anys nosaltres hem estat existint i ara ens obliguen a existir, a estar fora del sistema. Bona nit a tots, soc Santi. Us explicaré modestament una miqueta la meva experiència. Vull dir primer que res, jo soc botiguer, però jo soc llaurador. Vaig començar la meva aventura l'any 91, en el món de l'agricultura del moscatell, així a la Marina. El que va arribar en un moment que van decidir que havien de muntar un altre tipus de negoci per a poder aguantar l'explotació agrària que tenien, perquè no podien subsistir o viure de la terra. Clar, van muntar una botiga que es diu Celler de la Marina, han anat incorporant productes diguem del País Valencià, sempre tens algunes coses de fora perquè és normal. Clar, la nostra idea al principi era viure del moscatell, però ens va fer molt difícil. Llavors, nosaltres vam arribar a tenir una explotació molt gran, unes explotacions, 500 fanecades de moscatell en la Marina Alta, i vam tindre que anar reduint fins que hem arribat ara a una explotació que tenim de les 5 hectàrees, que són unes 70 fanecades de vinya de moscatell, que encara sigui important, que és el raïm que tenim col·locat, ben venut, perquè l'altre ens feia perdre diners, i al final perdíem diners. Tots els anys era perdre diners, el que hi havia. I per aquesta l'explotació que trobem que podem mantindre. Clar, la tenda ens ha fet uns ingressos, i en hechos es posem en la terra i anem jugant i treballant de nit i de dia per a poder subsistir. Què passa? Que jo en l'experiència d'aquests anys, jo parlo de la Marina, jo m'he donat compte que la gent de no ens volem a nosaltres mateixos. Nosaltres vam fer una oferta en l'any, crec que era l'any 98-99, a una empresa molt gran de la comarca, que pots saber, té molts de supermercats i tot, i van oferir moscatell, i ens van donar compte que aquesta gent, per exemple, preferia comprar un moscatell en Xile o en Novelda. Quan tu li anaves i li dius, no, moscatell té este preu. No, jo aquest preu no el puc posar. Clar, tu dius així, preferim portar-lo de fora antes que el de sí. La gent ama el de sí. Vaig a fer anar canviant una miqueta. Va dir, no, anem a muntar una botiga. Muntem una botiga i comencem a tindre l'experiència de la botiga, la qual ha sigut molt gratificant per a nosaltres. I m'he donat compte que els turistes, quan venen, que ell diu els turistes són tots, un de Deni és un turista, un de Sàvia, un de Pedreguer, un suïsso o un alemà. Es donen l'experiència que quan venen i veuen una tenda amb molt de producte de sí, potser ven anglès i l'únic que coneix és Rioja, no coneix res més. I tu dius, no, prova un vi de la Font de la Figuera que està molt bo. I és, no sé com dir-ho, que no ens sabem amb el potencial que tenim. Al voltant nostre, no sé, en números turístics la gent que pot vindre a l'estiu, però pot vindre 2 milions de persones, 3 es tiringuen. Nosaltres tenim, és que ells tenen un problema, que potser ho tenen que portar als països del nord, però és que molta gent dels seus països ve així. I no han sabut arribar a la tecla bona, podria ser aquesta, que haguera més tendes que bars. És que els tenim així, tenim el client potencial. És on tenim que treballar i així, noves idees, la gent té que buscar idees diferents per a poder vendre aquests productes a la gent. És que nosaltres els tenim així. Trobo que ho dic prou clar. Així ve l'estiu i és que tenim, el turista passa pel carrer, a Dénia, a Xàbia, va 1 milió de persones. Tenim que vendre-ho, vendre-nos a nosaltres. Com? Recuperant les terres. Com recuperem les terres? Podem viure d'elles. Com vius d'elles? Si és el que diu ell. Si tu eres un jardiner, jo he estat 8 anys siguent jardiner del Parc Natural del Montgó. A mi moltes voltes anaven a puestos i em dius, tu quina feina fas? Dic, jo soc jardiner del teu parc. A l'estranger, que viu en el Montgó, ve de turisme, passejava, jo li llaurava el bancalet de ceps i l'home anava amb el gosset. Jo ho he tastat tot. Però no podia viure. És la realitat. Com ho fem?
És que si ho sapiera ho haver fet. És el que jo veig. Com arribem nosaltres a aquesta gent que consumisca els nostres productes, que ho tinguem tot treballat, que hi hagi idees noves i que puguem viure d'això. No ho sé, la veritat és que no ho sé. Perquè em dóna compte que nosaltres fem així la comarca, 100 milions de quilos de moscatell. Tenim una associació que estic dins de defensors del moscatell. I de 100 milions de quilos, 5 milions de quilos es venen en Barcelona i en Madrid o en Saragossa. I tenim uns turistes així i no poden menjar-se un granet de moscatell. És que això, si ho diguem, es riuen de nosaltres. Tu ara te'n vas a Gandia o a Cullera o a Benidorm i no hi ha cap de restaurant que tinga una cistella amb raïm de moscatell. Jo poso raïm de moscatell perquè és el que jo treballo. Una altra cosa, cireres o el que vulguin. O un altre exemple, te'n vas a l'Arenal de Xàbia i tu no veus un restaurant que tinga un vi de sí. Tenen un vi de la Rioja com a vi de la taula. És que, simple i llanament, no mos volem. I ja està, no n'hi ha més. Tu no pots anar-te'n a Dénia, a un restaurant, i que et posen el primer vi de la Rioja. Si tu vols beure-te, li dius al camarer, jo vull un vi de la Rioja. I aquell, el normal és que ho tingui i que te'l traiga. Però tu, com a mínim, el que tens que fer és vendre de tu. Com canviem això? Doncs des de les escoles cap amunt. Així farà 4 o 5 mesos va vindre Bascastar en un foro que va haver en el Marriott que es deia Corredor Mediterrani, 500 empresaris. Jordi Pujol, allí parlant, el vi que havia damunt del Marriott era de la Manxa. O sigui, és barat i bo. No, jo no... Cada un és lliure de veure el que vol. Però nosaltres, així, el primer que tenim que fer és ensenyar-nos des de casa cap a fora a vendre la nostra. I després anirem creixent, a poquet a poquet. Això és una miqueta la idea que he volgut fer jo en la meva botiga. Nosaltres, per exemple, enguany hem incorporat un altre producte en aquest estiu que són sombreros, però són sombreros barrers fets a gata. No estan fets en la Xina, estan fets en gata. Donar una miqueta de valor añadit a les coses que estem venent. Però és que és difícil, perquè la majoria de gent pensem tots... Tu te'n vas a barallar-te per ahir, vas venent vi, és la meva feina també, me'n vas a Dénia, a un restaurant, i el tio que et diu, no, és que mi vino és de Rioja. La mentalitat aquesta la tinc que canviar. Jo no sé, la tindré que canviar en les escoles. No n'hi ha més. És la meva opinió modesta. Si no canviem la mentalitat nostra, no podem canviar el que diuen. No n'hi ha més. Això és el que jo penso personalment. Quan nosaltres canviem i arribem al moment que comencem a voler-nos, a veure el que dic, jo és que un mongó puja dalt del mongó, que bonico. A l'any 93-94, tu miraves ara de dalt del mongó, si portaren una foto, la vall aquesta de Sista Xàbia era una preciositat de les meles rumbetes. La flor és roja i era una preciositat, estava tot treballat. Però si eres un jardiner i no cobres, que no et paguen, doncs al final el jardiner se'n va a fer una altra feina. Què ha passat? Que la majoria de gent que hi ha així, si dius la veritat, els diners ara estan en paraïsos fiscals, en Suïssa, Liechtenstein, en Andorra, així i allà, nosaltres ens hem quedat en cases i en bancar els béns. I no tenim res, ni tenim una fàbrica que faci una caïra, ni tenim res. Se ho han endut tot. I ara ho tenim que tornar a fer altra volta. I ho tenim que fer la gent jove, no ho podem fer nosaltres. Perquè un home que té 60 anys no ho té que fer. Tenim que treballar als bancals, fer iniciatives, siga el que siga, vendre albarzinyes, tomàquets, el que vulguem, o fer ordenadors, o fer el que ens dona la gana. Però tenim que fer alguna cosa, o si no, no tenim que anar tot, sí? I quan vingui, jo li dic a ell, quan vinguen turistes i compren a casa sí, el primer any és turista, però el segon any és un resident.
que té que col·laborar amb nosaltres, que tenim que dir, però per a fer això ell té que eixir ahir i dir, mare meva, aquesta gent s'està currant segur, però si no fem res, si som 7 o 8 que ho fem, ni tots poden ser metges, ni tots poden ser mestres, ni tots poden treballar a les empreses més grans de tots els pobles de la comarca, que són els ajuntaments. L'empresa més gran de Pedreguer és l'Ajuntament, l'empresa més gran de Gata és l'Ajuntament, de Xàbia és l'Ajuntament, de Dénia és l'Ajuntament. Si això seguís com està, o ho canviem nosaltres o els altres no m'ho tenen que canviar. I la manera de canviar-ho és fent iniciatives. Cada un que faci el que vulgui, pensem i inventem-nos. Com més ens reinventarem, la gent que vindrà més feliç serà. Jo trobo que és una miqueta la meva experiència i penso que és la que haguem de fer tots, reinventar-nos. Cada un dins del seu sector i dins del que li agrada. Es té que reinventar. I quan vinga un turista així, a replegar-lo així, que vivim d'ells ara, no tenim res més. Així com passar un terremoto com a Lorca, així mos morien tots de fam. En els 4 que encara tenim 2 pares que mos semblen que eren illes i 2 tomàquets. Els altres mos morim de fam. Si no ven avió, ni ven barco, ni ven res, si no queda ni estaca en paret, no hi ha res. Com que els nostres pares el van tindre més difícil que nosaltres, perquè van estar després d'una postguerra, nosaltres ho tenim més fàcil. La majoria de gent de 40 anys per avall estan tots preparats. Com estan preparats, però hi ha que posar-nos a la faena i a treballar. Aquesta és la meva opinió. Uno no fa... el cap el que està dient jo. Uno no fa... A veure, nosaltres no fem el que creguem o sabem que està bé. No, això que diu ell, sabem que és així. Uno fa el que desitja fer, que és diferent. Nosaltres sabem que les coses s'han de fer d'una manera, diversificar-se, etc. Però no ho desitgem, no volem. Per això és tan important estimar-se i per això és tan important voler-se. I per això els sentiments són el que ens lliguen a la terra i als altres. I això és local. Tota la seva proposta, que és tan simple com dir estima el teu i viuràs del teu. Aquest és el repte que n'hi ha. No és més queixa, no és un problema global, és un problema local. En la crisi que hem passat nosaltres de la construcció, no vam perdre els diners perquè fos especulatiu, vam perdre la nostra manera de ser, el nostre estil de vida, el que teníem, el que estimàvem, la manera que treballaven els bancals, vam perdre això. Això és la gran crisi, és això que estava dient Santiago. Si no estimes el teu, difícilment vas a veure-ho. I tu has de desitjar voler-ho, té que veure en el cor, no té que veure en el cap, ho diu la cordialitat. Tu ens explicaràs perquè les tendes dels turistes són el que està Ricard de Mica. Jo soc Àngels Fornés i vaig a fer-vos un poquet d'història sobre mi per a que entengueu per què ha plegat fins al punt de que ha plegat. A treballar en el que estic treballant, intentant donar-li valor a la cultura, a la història i als recursos de la terra, tant recursos naturals com històrics o culturals. Intento fer de la meva vida una forma de vida que conduís a compartir aquestes coses amb els altres. Potser siga una de les persones més pobres que igual n'hi ha així. M'explique. No tinc terra. Em sent molt pobra perquè no tinc ni un trosset de terra. La de dins de la maceta on tinc plantat el gerani. Tinc més. Y el huerto del cursillo. Y el huerto del cursillo que lo tengo alquilado. I a pesar d'això, en ma casa he viscut la connexió de 3 comarques importants de la zona, la Safor, la Marina Alta i la Marina Baixa. 3 comarques que he viscut d'alguna manera molt a prop perquè la meva família venia d'aixòs diferents punts. I l'he viscut sobretot per la meva connexió amb els meus iaios, amb els meus majors i amb les seues tradicions, amb les seues històries, en les seues costums i en aquests arrels amb la terra que ells sí tenien perquè sí tenien terra. Jo ja no n'he replegat de terra, però a pesar d'això me l'estime molt, moltíssim. I penso que realment el nostre problema bàsic és no estimar-nos a nosaltres mateixos. No valorar que les nostres tradicions, inclús algunes d'elles
que estan totalment oblidades i que ja no estan com guardades en un caixó plenes de pols, si les traguérem, les llevàrem la pols i les posàrem altra volta en camí, en curs, buscàrem la manera de treure-li un profit i un protagonisme en la societat actual, li trobaríem més del que s'imagineu, perquè la gent, el turista, que al fi i al cap som tots, el que busca són sensacions, quasi més que coses. Perquè coses en tenim tots. Tenim cases, tenim mòbils, tenim teles, tenim no sé què, tenim no sé quantos. Tots tenim moltes coses, moltes propietats físiques. Però les sensacions és una cosa que ens resulta més difícil aplegar a elles, perquè com dieu bé vosaltres, no ens toquem, no ens parlem. Hem entrat en una dinàmica social que ens ha portat la pròpia vida, en la que fem moltíssimes hores de treball, anem sempre molt estressats, sempre en el rellotge pegat al cul, i realment no tenim temps de disfrutar, no tenim temps de respirar, de sentir, d'olorar, de saber realment on estem i què estem fent i cap a on anem. Hem entrat en la dinàmica del tinc que fer perquè tinc que menjar, però res més. O sigui, no tenim una meta real. La meta real té que ser realment viure per lo que desitgem. Ens aportarà més satisfacció que el simplement poder menjar. De vegades val la pena un trosset de pa, oli i sal, que no menjar-se un filet de ternera i no saber a on va uno, ni què vol, ni si està realment fent alguna cosa útil en la seva vida. Jo he viscut molt de temps entre quatre parets, treballant de tal hora a tal hora, fent exactament el que han demanat de mi, sense preocupar-me de res més, només que de cobrar el jornal a final de mes, cosa que avui en dia hasta això està difícil. Així és que potser ha plegat el moment d'aprofitar i trobar així la paraula japonesa, la crisistunitat, que diuen, buscar l'oportunitat en la crisi, de reformar-nos, de renaixer d'eixes cendres en les que ens hem convertit, sense donar-nos compte. Perquè hem entrat en una dinàmica que ens ha portat a un torbellino que ens ha dut al fondo i ja tenim que mirar de remuntar. I aquesta remuntar passa per tornar arrere, mirar-nos dins i recuperar l'alè i l'empuje. En la meva experiència en l'empresa, 6 anys lluitant per donar-li valor al meu treball. Encara avui tinc que donar-li explicació a algun client del per què té que pagar 6 euros, que és una misèria, per eixir amb mi a la muntanya a passejar i que jo li expliqui què és el que està veient. És molt dur, després de 6 anys, aplegar a aquest punt. Però, bueno, així i tot, he tornat altra volta a buscar darrere, a buscar dins i mirar el per què vaig començar aquest treball. Vaig començar aquest treball perquè jo estic enamorada de la meva terra i perquè vull que la gent l'estime, perquè vull que el que està al meu costat l'estime i perquè vull que el que vinga a veure-nos l'estime. No es pot vendre l'aire. Jo no puc vendre una història o puc vendre al turista un recurs històric i natural si no el mantinc. Jo no puc vendre-li a ningú que la meva terra és molt bonica si de sobte s'ha quedat sense ametlers, sense cirerers, sense vits, sense res. Si el bancal està en erms, què li ensenyo jo al turista si la meva terra és principalment llauradora? Què li ensenyo jo al turista? I ensenyar-li els recursos de l'aigua que tenim, aquests recursos històrics del pas dels àrabs per la terra, per la nostra terra, aquests recursos històrics de moltes altres civilitzacions que han passat per aquesta zona, una zona costanera que ha provocat que n'hi hagi moltes civilitzacions que hagin passat per ací i que hagin deixat les seves empremtes. Aquestes empremtes estan tapades, moltes d'elles, amb molta sorra. Amb molta sorra i molta brutea. I n'hi ha que destapar-les. N'hi ha que destapar-les i vendre-les. No podem seguir conforme estàvem fins ara. Les administracions
S'han empenyat les oficines de turisme, les agències de turisme, etc. S'han preocupat de vendre la zona, sobretot la costa, que era l'únic que tenien ahir que no feia falta mantindre massa. Les platges, ara les tenen que omplir de terra, d'arena, si no n'hi hauria platja tampoc. Però era el que més fàcil tenien de vendre i és l'únic que han venut. Però és que ara això ja no resulta atractiu tampoc per tot el món. La gent també vol conèixer altres coses, veure altres coses. N'hi ha altres llocs en Europa que estan oferint la platja a un preu molt més econòmic que nosaltres. Són països que estaven molt més retrasats que nosaltres, que són països emergents en aquests moments i que poden oferir aquest servici que nosaltres donàvem en els anys 60. Tenim les de perdre si no oferim més varietat, més qualitat i més serietat en el que estem fent. No podem vindre a la Comunitat Valenciana a fer turisme i estar comprant el que fan en la comunitat del costat. Tenim que poder vindre a la Comunitat Valenciana a fer turisme i trobar-nos en cada porta, en cada carrer, en cada poble, el producte a l'abast. El turista passa pel carrer. Tu pots estar dins la tenda, però si no li fas cas al turista, no li vendràs res. És que eixir a la porta, li tens que vendre com les verdureres al mercat. Tens que dir, senyora, mire, taste. La setmana passada vaig fer una excursió dels ametlers en flor. Moltes vegades no sé si trobaré els ametlers en flor o no en la fetge que jo l'he programat, perquè l'ametler floreix quan li pareix bé. Jo no mane, necessita X hores de fred i de pluja, de sol, per a poder florir. Jo programe, però clar, no puc programar basant-me única i exclusivament en l'ametler en flor. Hi ha altres recursos al meu alrededor i jo intento utilitzar-los tots, per a que siga com siga, el meu client se'n vagi content, que s'han portat una experiència, ha conegut i s'han portat una experiència. La setmana passada vaig voler fer la prova. Tinc 4 ametlers en un pati i vaig a replegar les ametles, les tenia encara en corfa, no les havia plegat a descorfar perquè la meva abuela, que és la que normalment fa les ametles, està malalteta i com no pot fer-ho, les altres no estem a la nostra, sempre fem faena i no ho han deixat estar, això ens havia quedat allí no usat. Em va saber mal, així que vaig agarrar i dic, mira, vaig a descorfar-les, vaig a posar les 4 ametles descorfaetes, blanquetes, que es veuen més bé que el món, dins d'unes bolsetes de plàstic, d'aixes de bocadillos que es venen en els supermercats. Dins de les bolsetes de plàstic vaig posar les ametletes i les vaig donar de regal, no res, una cullereta d'ametletes. N'hi havia 8 ametles en corfa per a cada un dels meus clients. I els vaig demanar, una vegada estàvem a punt d'acabar la ruta, que oloraren l'ametla, que oloraren la flor, que tocaren l'arbre, que trencaren les ametles i que se les menjaren. I ho van fer, i se'n van anar contents. Me'n va demanar més d'ametles, que volia menjar-ne més. És una experiència, i n'hi ha que intentar fer-la agradosa i fer-la aplegar al client. A voltes vendre no és suficient, n'hi ha que donar també el servici postventa. I el servici postventa moltes vegades és tindre aquest cuidado, de dir, jo vaig a cuidar-me el client, me l'he aconseguit per avui, podré tindre-lo un pròxim dia, vinga, a veure com ho faig. I donar el plus. I el plus moltes voltes és simplement la proximitat. El parlar-te i l'explicar-te, esta és la meva terra, això és ma mare, és mon pare, és el meu germà, és el meu fill. Això és jo. Això és jo, no és una cosa. És jo. I això és el que tenim que intentar vendre. Soc un poc sentimentaloide, pot ser, però pense que és l'única manera que ens donem compte que tenim un valor, que tenim que mirar-nos uns als altres i ser capaços de tirar avant. Un altre dels grans defectes de la societat avui en dia és que no n'hi ha teixit social. No n'hi ha teixit social, no estem units, no anem tots a una, no estem mai conformes en res. Què et costa recolzar a este home agarrant i dient, el dia que vaig a fer l'excursió m'emporto una botellita del seu moscatell, poso un cartellet del moscatell d'ell en la meva furgoneta i els trec un gotet de moscatell a tots els meus clients.
Este moscatel es ven a casa, ja sabeu on teniu que anar a buscar-lo. Ai, que bo! I damunt els ha fet una coca a casa, meua. Jo, amb-la de casa, els ha fet una coca i els ha donat un trosset de coca perquè la mistela no siga a palo seco. Aquestes coses són les que fan que la gent s'emporti un bon record del lloc. Aquestes, i que ens entenguem entre nosaltres, que siguem capaços de ser tots uno. I quan ens pregunten per un restaurant o per un hotel, sapiguem dir-los: ahí tens a fulanito, allà tens a menganito, i que sàpigues què està fent fulanito i menganito, i que ell sàpiga què estàs fent tu. És important tindre comunicació entre nosaltres. I molt important també cooperativitzar, com buscar la manera de simplement jo venc el teu producte i el teu i d'esta manera. Jo no puc vendre-lo directament perquè no tinc una tenda, però quan jo isc, promocione. Quan jo parle, promocione. Quan jo parle de la meva terra, promocione. Quan jo explique el que té de bo o el que té de ruïn, estic fent-li o un bé o un mal. I ho tinc que tindre en compte. Si jo pense que tots els que tinc al meu voltant són roïns, estic fent-li un flac favor a la meva terra. Tindré que buscar la part bona de tots els que tinc al meu costat. No? Doncs pense que trobo que aquest xicotet punt de positivitat i d'esforç per això ens aniria molt bé a tots. Jo he tingut que plegar a dir: trobo que hauríeu de tindre el vi damunt de la taula del veí del costat i que no m'hagin fet ni punyetero caso. Perquè forma part d'una associació, de fet forma part encara d'ella, no sé en quina condició ara mateixa, però era la secretària de l'associació Tot Vall de Pop, i la veritat, he perdut molt de temps, aquests 3 anys, fent promoció de què? De què? Què estàs promocionant? Tu saps què promociones? Tu coneixes la teua terra? Saps què n'hi ha? Saps on està el valor de la teua terra? O què estàs promocionant? A casa? Només a casa? Si vas a vendre només un llit per dormir, l'home que vinga o la dona que vinga dormiran una nit, 2 nits, però si el l'endemà no tenen res que fer, se'n van. S'avorreixen, no n'hi ha res. Què n'hi ha? Què n'hi ha? No n'hi ha res. Perquè només vull vendre el meu llit. El que més m'importa un pepino. Vull vendre el meu llit. Mal. Així anem mal. Tenim que fer unió, tenim que fer enjuntar-nos, tenim que buscar la manera d'entre tots. Al fi i al cap, si no passen turistes per davant de la meva porta, difícil està que jo venga res. Difícil està. I encara que faci un fred que pela, si puc tindre la porta de la tenda oberta, més val que no estiga tancat. Perquè inclús així, passant el turista per davant la porta, si jo tinc la porta tancada, tampoc entra. Tampoc entra. Jo trobo que ja ha parlat prou. Bueno. Un moment, tu vols parlar? Ara, quan només acabi jo em dono a parlar. El turisme, jo que explicava que naix segurament en Colón, perquè realment el turisme és haver fet unes carreteres segures per anar i tornar, sempre. No hi havia turista mentre no ha anat a un lloc fora de sa casa, però és turista, foraster sempre. Un turista sempre és un foraster que va a un altre lloc, però que torna a sa casa a comptar. Si no ho comptes no eres turista. Per això les palisses que ens peguen en peguem, comptant en mediat. Al principi el turisme anava i comptava on havia estat. Perquè deia Àngela, ara ja no compta on he estat, no contem on he estat, sinó el que hem fet. No és el mateix comptar on has estat que el que hem fet. El que necessitem és recuperar, viure on estem i fer que el turista que vinga li passi alguna cosa. Faça alguna cosa, camine, olore, toque, menja. Llavors dic, només unes xifres perquè ens donem un cas, no? Les que tinc jo així, que són més o menys orientatives. El gasto d'un turista individual aquí
A la Marina, més o menys, estan 31,69 euros diari. 31,1. A la Toscana estan 98. I això és perquè el turista a la Toscana compra productes que estem veient, que fan allà al costat i que li han afegit valor, perquè no solament està en voler la terra, també hi ha que fer-ho bé, hi ha que fer les coses ben fetes. L'oli que porta l'etiqueta X, que recupera no sé què i fa no sé quantos, això té un valor afegit, i aquest producte val més car. D'aquests 31 euros que ens gasten, on l'estranger gasta 4 euros més que l'espanyol, d'aquest, el 50, 48,84, és en alimentació. O sigui, quan el turista ve així, el 50% del que compra és aliments. Imagineu-vos el que estem fent. Estem venent La Rioja, Heineken, Mau, Sant Miguel, xocolata o no sé què. Estem venent això, no estem venent el vi o la mistela de Teulà o de Saló o el vi de no sé, no estem venent això. El 50% del que compra. I el 25%, que seria el 75%, és restauració. Compra menjar i se'n va al restaurant. Podria seguir venent-li productes que són nostres en aquests restaurants, que tampoc. I tot això acaba en el que estàvem parlant antes. Ara es parla d'una cosa que diu turisme de valors. Turisme de valors. Al final el que tu compres són els valors. I nosaltres ens comportem perquè valorem una cosa més que una altra. El que hem d'aprendre, que això té un hàbit, un costum, i forma part de la cultura, el que hem d'aprendre és a valorar bé el nostre. Només això. No fa falta. Jo crec que recuperant aquest imperatiu categòric que diria Kant de l'ontologia agrària, una parrafa, de l'ontologia agrària, que és ocupa de la collita, que és el que tenim ocupa de la collita, jo crec que nosaltres en el que ens hauríem fer el mateix imperatiu dient ocupem-nos de la nostra. Només en això tindrem el camí fet.